Vols començar tu? Començo jo. Dale. L'inici de tot va ser perquè jo quan vaig fer... No me'n recordo si van ser 3 o 5 anys, el meu pare i la meva mare me van regalar una bateria. Llavors l'inici, crec, musical va ser aquest que me va tocar. Va ser un regal d'aniversari. I a partir d'allà sí que és veritat que vaig anar tocant. A l'adolescència, com tots i totes, doncs fas un grup, no sé quantos, i després, bueno, ja vaig decidir estudiar música i dedicar-me a això. Però l'inici el recordo com vagament que mon pare i ma mare me plantessin una bateria que feia 10 de jo i aquest va ser l'inici, sí, la llavor està allà, crec. Bé, jo no venc de família de músics, però mon pare tocava un poquet el violí i jo crec que a ell sempre li havia agradat, bé, no ho crec, ho sé, ell li havia agradat sempre molt la música i va voler que nosaltres som 3 germans que tots toquéssim. Llavors jo tinc 2 germanes grans i elles ja tocaven i per jo era una cosa molt natural. Llavors i fa un instrument i jo el sentia tocar i tal, i per anar a la banda i tot això, i tot va venir una mica d'aquí. Quan jo devia tenir 12 o 13 anys vaig trobar una guitarra en el porxo d'aquests meus padrins i allà va ser com que vaig entendre la música, perquè una cosa era com la cosa més acadèmica i l'altra cosa era com la cosa més visceral, més de disfrut, i allà la guitarra m'ho va donant això de convallar la guitarreta d'acampada. Encara t'ho dona. Encara m'ho dona, sí. I com a mesclar aquestes dues coses me va fer decidir-me per tirar per endavant, sí. Bona pregunta. Ganes. Vull dir, les ganes hi han de ser. Tots relacionats amb l'instrument, no? Sigui el que sigui l'instrument que toquis, i t'hi vas trobant en diferents espais, diferents situacions, però arriba un punt que necessites compartir el que tu vas generant amb més gent, no? El moment de formar una banda per tothom jo crec que ha estat com l'adolescència. Bueno, no sé si tots els músics o no, però sempre l'adolescència, no? Quan t'ha donat temps com per conèixer l'instrument, et vas coneixent a tu mateix i llavors a partir d'allà dius, bueno, vaig a compartir això, fent la música que sigui. Llavors l'adolescència jo crec que és un bon moment per muntar una banda i començar a tocar amb gent. Si tens l'oportunitat de fer-ho abans, és genial també. Però l'adolescència és un bon moment, sí. I si xerram d'un pot d'aquest projecte també, no sé si és una banda, no sé què és massa bé, però que sigui, està bé. Més enllà del nivell musical o del nivell de lo que hi hagi, és com una connexió personal que ha d'existir entre les persones que facin allò, perquè si no, ja poden tocar molt bé tots, te diré, que jo he tocat ja molt de projectes i moltes coses i dius que toca increïble, però no hi ha aquella, no ho sé, ja és un tema d'afinitat, de perseguir el mateix i de poder xerrar de moltes coses que només són música, i que això també és important, crec. O sigui, poder tenir aquell espai que evidentment també pot fer música amb gent que només xerres de música, amb gent amb qui amb tu no t'aniries enlloc, però per crear una banda que són moltes hores i xerrant de banda i no només de fer un bolo suelto, crec que és guai que això, com que hi hagi aquesta cosa. Es nota molt quan vas a un concert realment i aquí estàs veient és una banda o és un grup de persones que s'ha juntat. Una cosa és un grup de persones que dius, ostres, necessito un bateria, necessito una baixista i no sé què, i llavors muntes que allò acabi sonant i vens un producte, no, i tal. I dius, bueno, està bé. Però després quan veus una banda, dius, allò és una banda. Per mi hi ha una diferència bastant abismal. Ultra necessaris, perquè si no hi ha frustració no hi ha investigació. Com la vida mateixa, no? Que de vegades et regala coses superguapes, a vegades no tant. A vegades no et regala res i tu segueixes. Doncs amb la música és una mica el mateix. Superinteressant frustrar-te perquè si no tot t'ho mires des d'aquí. Llavors és interessant mirar-ho des de diferents punts de vista i apartar-se'n una mica, que potser seria una frustració per després dir, ostres, doncs ho ataco d'aquí, ho ataco d'allà. L'objectiu, si és que n'hi ha algun, és anar creixent i sempre sorprendre de tu mateix i anar flanquejant-ho de diferents cantons. I saber, o sigui, quan té un moment de frustració, saber quan l'has de tractar. Perquè jo puc estar tocant en directe ara aquí, no sé què, quantos, i frustrar-me. Posar-me, no sé què, m'he frustrat. Llavors això no té aquest tipus de sentit. El que he de fer és agafar aquesta frustració, guardar-la un raconet, i quan sigui que meva i estigui tranquil, treballar-la, no?
no frustrar-te mai. O sigui, en el moment de tocar, toca i passa-t'ho bé. Això seria el que li diria a qualcú que estigui començant. És a dir, toca, passa-t'ho bé, ja està. Després analitza, després grava, després mira si t'ha agradat, si no t'ha agradat, no sé què, però en el moment guardes les frustracions, ja vendran després. I està bé que venguin, és el que diu ell, vull dir, s'han de veure, no sé què, no sé quantos, però important toca i passa-t'ho bé. Ja diria. Sí, que hi hagi errors, l'error fa música sempre, vull dir, l'error ha de ser benvingut, crec. I de vegades l'error és super frustrant, però tot i així, a mesura que vas aprenent o t'enfrontes a diverses situacions, veus que quan tot va bé és perquè algú potser no va bé.